Avui farem un passeig per la ciutat i aprendrem les coses que podeu trobar pel carrer. Som-hi! Comencem a la plaça Major, on podem veure la gent seient als bancs i a les terrasses de les cafeteries, aprofitant l'ombra dels arbres. Acaben d'obrir una nova botiga. Ja hi has estat? Encara no, però m'agradaria anar-hi. Les parades d'autobús solen ser el lloc ideal per explicar xafarderies o per parlar de coses banals amb els teus veïns o desconeguts. T'has fixat que cada vegada hi ha més gossos a la ciutat? I del que fan els gossos també n'hi ha a totes les voreres. I escolta, ja has visitat el Parc Güell o el barri de Gràcia? I tant! Ara que he visitat Barcelona, tinc moltes ganes d'aprendre més sobre el català. Doncs apunta't a les classes que comencen a partir del setembre d'Easy Catalan. Hi ha tots els nivells. Trobaràs tota la informació a l'enllaç classes.easycatalan.org. Quan el semàfor es posa verd, podem creuar pel pas de zebra per anar a l'altra cantonada. Veus alguna paperera? Sí, n'hi ha una al costat d'aquell fanal. A la ciutat també podem trobar edificis singulars, com ara esglésies, museus o cases modernistes. Veus aquella església? La veus? Sí, és clar que la veig. I tu? Veus quin món d'ocells que hi ha al campanar de l'església? Saps què són? Són coloms. I no només som al campanar, sinó també al cable. Els edificis singulars no cal que siguin monuments. També hi ha blocs de pisos que són molt bonics. I el Joan viu en aquest carrer? Sí, el seu edifici és aquell. El de la Porta Blava, el de les finestres vermelles i els balcons enforjats tan bonics. Ah, ja el veig. I veus el gat negre al terrat? Oh, tinc por que hi pugui caure a l'asfalt. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat aquest passeig per la ciutat. Escriviu-nos als comentaris com són els carrers dels vostres pobles i de les vostres ciutats. Fins al pròxim vídeo. Adeu!